mesura que tornem majors, cadascú afronta els anys d'una manera diferent. Alguns són més actius, altres no tant, però tots i totes tenim un lloc en aquesta societat. Les rues expliquen històries i nosaltres en tenim moltes a contar. Participar en la vida del poble ens fa sentir vius i útils i això és el que realment importa. Caminando, sembrando ley, camino por el mundo del rey. Toda la cosa que he encontrado, todo el amor obsesionado, vida por la línea de la costa. Escucho la belleza de tu risa, nunca jamás te dejo de mi vista. Siempre listo, siempre dispuesta, sin parar, sin parar, parar, sin parar, sin parar, parar, sembrando el amor sin parar. Aquesta etapa de la vida és plena de diversitat, d'edats, de maneres de pensar i de fer. Cada persona la viu a la seva manera, amb les seves necessitats i ritmes, però poden seguir fent i enriquint el nostre poble. La nostra experiència és la nostra força i ara és el moment de disfrutar-la en la comunitat i en la gent. Sin parar, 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 sin parar. La solitud se pot evitar si tenim espais on relacionar-nos i sentir-nos útils. Aquesta etapa de la vida també pot ser plena si no ens quedem aïllats. A cada activitat, a cada trobada, construïm vincles, compartim riures i recordem que formar part d'aquest poble ens omple de vida. El cos pot tornar vell, però l'esperit se manté jove si seguim actius, curiosos i amb ganes de viure. Tornar majors no vol dir aturar-se, vol dir adaptar-se. Podem seguir fent molt si tenim oportunitats per estar actius i connectar amb els altres.